Avui el cel matinejarà ras, però cap a la vesprada creixeran intervals de núvols a les comarques de l'interior, on pot ser que caiga alguna tronada dispersa. Les temperatures es mantindran estables i el vent bufarà fluix amb brises. Dimecres lluirà el sol, amb alguna xicoteta nuvolositat al nord de la comunitat, que és possible deixin algunes precipitacions. Les temperatures pujaran arribant fins i tot als 30 graus en bona part del territori.